barri amb esperit lluitador, un barri que no encaixa amb el model Barcelona i en representa una amenaça. Resumint, Can Vies no és un espai aïllat, forma part del variat i complex teixit social del barri, un teixit que conforma una densa xarxa de suport mutu que ha demostrat en diverses ocasions que juntes ho podem tot. Una advertència, si ens toquen a una, ens toquen a totes. Mai més soles, no passaran. Som de Can Vies, som gent del barri, i d'aquí Sants no ens mouran mai, mai som de Can Vies, ni socialistes no ens podran desallotjar. Som de Can Vies, som gent del barri, i d'aquí Sants no ens mouran mai, mai ni convergents, ni socialistes no ens podran desallotjar.